El sector primari s'agrupa en les activitats econòmiques que es dediquen a obtenir recursos de la natura. La migració de treballadors a altres sectors i l'ocupació de sòl conreable per construir habitatges ha fet que actualment només un 2% de la població es dediqui a aquest sector. Pertanyen a aquests sectors que es dediquen a l'agricultura, la ramaderia, la pesca, la mineria i l'explotació forestal. L'agricultura està localitzada a la depressió central, delta de l'Ebre i planes litorals. Els conreus principals són cereals, vinyes, olivers, plantes farratgeres, arbres fruiters i conreus d'horta. La ramaderia és la principal activitat econòmica del sector primari. S'ocupa de criar i comercialitzar el bestiar i productes derivats. Predomina el bestiar porcí i l'aviram. La pesca és poc important i insuficient per abastar el consum de peixos propis. Les espècies principals són les sardines, les anxoves i els venats. Gràcies als avenços tècnics ha millorat el rendiment d'aquest sector, de manera que s'obté més producte en menys temps de dedicació. Els avenços principals són la mecanització com el tractor, els productes químics com els adobs i els fertilitzants i les construccions com les granges i els hivernacles. El Tarragonès ha estat tradicionalment una comarca agrícola. L'agricultura es basa en els conreus llaners i arbustius, com la vinya, i arboris, com l'ametller, l'avellaner, l'oliver i el garrofer. Només el 8% del total de les terres conreades són cultius herbacis. O sigui, cereals, farratges i hortalisses. La ramaderia tradicional va desaparèixer a finals del segle passat i al seu lloc hi ha ramaderia en granges, en especial d'aviram. La pesca té un paper important, sobretot al port de Tarragona, el Serrallo. El sector secundari agrupa les activitats econòmiques que es dediquen a transformar primeres matèries en productes elaborats. Actualment, un 25% de la població catalana ocupada ocupa aquest sector. Pertanyen a aquest sector la indústria, la producció d'energia, la construcció i l'artesania. A Catalunya hi ha una gran varietat d'indústries que s'agrupen en diferents sectors industrials. La indústria dels metalls fabrica maquinària pesant, automòbils, electrodomèstics, material elèctric i electrònic. La indústria agroalimentària transforma els productes de l'agricultura, la ramaderia i la pesca pel consum humà. Destaquen vins i caves, farines i llet, derivats i embotits. La indústria química es dedica a elaborar plàstics, pintures, detergents, medicaments i adobs sintètics. La indústria de les noves tecnologies fabrica components que es fan servir en informàtica, telecomunicacions i microelectrònica. La indústria de construcció són els que proporcionen materials per a l'edificació. La indústria tèxtil produeix teixits i roba de confecció. Al Camp de Tarragona, el port i les terres planes al seu entorn possibilita la introducció de nombroses indústries. Per exemple, la indústria química, que ha quedat molt concentrada a Tarragona, Vila-seca i el Morell. També la indústria metal·lúrgica, que és important a Tarragona i voltants. També la indústria tèxtil, la de la fusta i els mobles i la de l'alimentació, que es concentren a la ciutat de Tarragona. El sector terciari inclou totes les activitats econòmiques que no produeixen objectes materials, sinó que es dediquen a donar serveis. Al sector terciari hi treballa un 73% de la població activa i ocupada. Les principals activitats del sector terciari són el comerç, el turisme i els transports. Altres serveis del sector terciari són educatius, sanitaris, financers, administratius, de comunicacions, de cultura i de lleure i de seguretat. El turisme comprèn els desplaçaments a diferents llocs en busca de descans o diversió. El transport trasllada els productes i les persones pel territori. Poden ser terrestres, com ara camions o cotxes, marítims, com ara vaixells o creuers, o aeris, com ara helicòpters o avions. El comerç és posar en contacte els productes i els béns obtinguts en el sector primari i el sector secundari amb els consumidors que els compren. Pot ser interior, dins d'un país o exterior, entre diferents països.
El Tarragonès està molt ben comunicat per ferrocarril, via marítima i carreteres. Al Tarragonès hi ha una densa xarxa ferroviària més que a les altres comarques catalanes. Gràcies a les autopistes i les carreteres ens podem comunicar amb tota Catalunya, la resta d'Espanya i Europa. El Tarragonès és una comarca molt turística i tota la seva franja costanera s'ha convertit en una zona residencial i de descans, d'estiueig i molt turística.